Avui el que hem fet la Diputació de Barcelona és presentar doncs, un dels eixos estratègics que tenim com a, com a Diputació, que és impulsar les polítiques LTBI. Avui el que hem presentat és un pla tipus, un pla tipus de polítiques locals LTBI que té un objectiu molt concret, que és ajudar els diferents ajuntaments de la demarcació de Barcelona a que desenvolupin plans per tal de garantir els drets de les persones eh, lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals i lluitar contra les discriminacions i la eletidifòbia. Per tant, aquest pla ens emmarca doncs, amb un dels eixos prioritaris de la Diputació, que és desplegar la llei que va aprovar el Parlament de Catalunya ara fa dos anys, amb l'objectiu que la, a la demarcació de Barcelona, a finals d'aquest mandat, tots els ajuntaments d'aquesta demarcació tinguin plans locals per garantir els drets de les persones LTBI i lluitar contra qualsevol tipus de cas de discriminació que es pugui produir.